Continuem amb els reglatges del vehicle. Clicarem i ens surten diverses opcions. Enllumenament de conducció. Són els fars direccionals. Això fa referències a antiboira. Cada cop que girem un costat o un altre, s'activarà l'antiboira davanter de l'esquerra o el de la dreta. Bàsicament perquè ens vegin millor i nosaltres tinguem millor visibilitat a l'hora de sortir de qualsevol cruïlla, en aquells espais on no podem tenir bona visibilitat. L'accés al vehicle, com que aquest vehicle és un Shine Pack, porta molta accessibilitat, des del portó motoritzat a l'accés a manos libres. Bàsicament això us ho heu de posar al vostre gust, però és únicament anar tocant i activant. Confort. L'alumbrado de recepció i l'alumbrado d'acompanyament és que quan obrim i tanquem el cotxe, s'activaran les llums internes i de fora. D'aquesta manera sabrem on tenim el cotxe aparcat, si hem aparcat en una zona fosca tindrem un acompanyament a l'hora de marxar. Molt útil sobretot en aquells espais tancats. Aquesta opció d'adaptació del retrovisor a l'introduir la marxa enrere és molt pràctica. No ho porten tots a les grans C4, senzillament aquelles superiors, Shines o Shine Packs. En aquest cas, el que fa el retrovisor és, cada cop que posem la marxa enrere, s'inclinar cap avall, perquè tinguem millor visibilitat i veiem el que hi ha al terra. I la part superior és l'únic que acostumo a parar, perquè si no, quan si activem aquesta funció, cada cop que posem la marxa enrere, s'activarà de forma automàtica el límpia de darrere.